La plaça Prim, per si no... Bueno, igualment us recomano que l'anem a veure un dia, perquè és molt bonica, com estàvem comentant, una parada que mereixia la pena veure, perquè és una plaça molt bonica, que està aquí sota, passant al carrer Taulat. És una plaça petita, plena d'arbres, on hi ha uns arbres antics, on hi ha el restaurant dels pescadors. El que volia comentar d'allà, el canvi visual i urbanístic del barri. La plaça Prim és un bon exemple del que seria la ciutat horitzontal, de, bueno, cases de dues plantes, petitones, d'una planta, que és un tipus de vivenda i d'edifici que ha estat molt, molt habitual dels barris així obrers de Barcelona, sobretot de l'època entre 1800 i pico i 1930-40 es va construir molt d'habitatge d'aquest tipus, i és un tipus d'habitatge que en tots els peris, uno després de otro, pues va caient, no? I com els grups de cases barates, que els han tirat tots, tota una sèrie de plans urbanístics que han anat afectant tota aquesta vivenda baixa, i teòricament se suposa que no, és que la ciutat ha de créixer a lo alto, és que aquest habitatge de planta teòricament resulta que és insostenible perquè la ciutat ecològica ha de ser compacta i tal, després resulta que tenim milers de pisos buits i això no és preocupant. I també doncs molta gent ha fet la reflexió de que a Pedralbes ningú li molesta que es visqui en cases de planta, no? Que també és la plaça Prim és un bon exemple del que encara resta d'aquest tipus d'habitatge que ha estat típic del poble nou. Després hem passat per davant de Can Saladrigues, que suposo que tothom coneixeu, bueno, és la biblioteca, que comentàvem quan la ruta crítica, que són dels pocs casos així de patrimoni industrial ben rehabilitat. I el que volia comentar de Can Saladrigues, bueno, va ser una fàbrica més on l'organització obrera va ser molt potent. Ja veurem després, pues, a Pere IV el que van ser, pues, per exemple, la Setmana Tràgica, a Poblenou des del principi de la industrialització, bueno, va ser un dels primers barris on hi van haver organitzacions sindicals així potents de treballadors. Ja hi ha testimoni d'actes del 1er de maig al 1890, diria que és, no sé si el 1894 o 1896, però ja al segle XIX ja hi havia, ja s'estava organitzant, pues, el que aleshores era la lluita per les 8 hores, la lluita per les millores en les condicions de treball, i bé, pues, cap a horitzons així cada cop més revolucionaris. I, bueno, Can Saladrigues, el que m'interessava de comentar, així específicament, és que era una fàbrica gairebé en la seva totalitat de dones, d'obreres, no? Que, doncs això, que Can Saladrigues era una fàbrica, pues, que gairebé totes les treballadores eren dones, i que moltes vegades sembla que abans dels anys 70, pues, totes les dones fossin mestresses de casa i no s'haguessin incorporat mai al treball assalariat. Bueno, a més de que, òbviament, les dones sempre han treballat, assalariadament o no, però en barris com el Poblenou es veu clarament que el treball assalariat de les dones, pues, comença en el mateix moment en què comença el treball assalariat en fàbriques dels homes, pues, quan comença la industrialització. I el que passa és que aquestes dones estan molt sovint en condicions encara pitjors i són tan econòmiques com de fer les feines pitjors, perquè acostumen a ser sempre treballadores no especialitzades, perquè no han rebut cap formació fins que comença l'escola industrial, que ja comença la història de les secretàries, així, pues, totes les feines femenines eren bastant, bueno, considerades, pues, no especialitzades, no? I sobre, específicament sobre Can Saladrigues, hi ha un llibre que van fer, que està a l'Arxiu Històric de Poblenou, que van fer, pues, sobre la història de la fàbrica, i entrevisten diverses dones que havien estat obreres
en el període abans de la guerra, i en un dels capítols pues, parlen d'un tema que, està, que és bastant poc conegut, que és la implicació de les dones en l'organització sindical. Pues una, per exemple, diu que la seva mare era de la UGT, l'altra que coneixia una dona de la CNT, que eren els dos grans sindicats així de l'època. Al Poblenou i a Catalunya en general la CNT era més majoritària, però també la UGT d'aleshores, que no era la... Òbviament la UGT d'ara pues, tenia també afiliació i així. I bueno, pues, parlen del que era... Que és un document que està bastant bé per veure el que era la vida de les dones treballadores d'aleshores, com s'organitzaven entre elles per cuidar els fills, com participaven de les lluites igual que els homes, com... i com a sobre no, han estat encara menys reconegudes, no?, entre tot el que és l'oblit així de les lluites. Això, que és la plaça Lope de Vega, era l'antic camp del Júpiter. El Júpiter era un club de futbol que ara té el camp fora del Poblenou, i era un dels clubs popular, un dels clubs de futbol així populars, que és un tema que estava que també, no? Sembla que ha decaigut, o sembla gairebé anecdòtic el tema dels clubs de futbol de barri, però que en la seva època va tenir moltíssima tirada, que sempre va bé recordar que el futbol no ha estat sempre un esport de masses i de pan y circo, sinó que hi havia pues, com altres equips del barri, poden ser, no sé, la Monopol, altres equips així. I específicament el camp del Júpiter té la gràcia que d'aquí, bueno, és el punt on el 19 de juliol del 36, davant de l'alçament, quan hi va haver l'alçament franquista, és on es van trobar tota la gent del barri, bueno, la gent del Poblenou, homes i dones també, s'ha de recordar que també hi havia dones, que quan van, bueno, els testimonis de l'època diuen una mica que quan van sonar les sirenes de les fàbriques, com cridant a la vaga, la gent es va trobar al carrer, van dir cap on anem? Anem al camp de futbol. Es van trobar aquí, que era l'antic camp de futbol, i un dia comentant això a l'assemblea diem en conya que ara aniríem a Can Felipa, no? Si passés una cosa, pues, aleshores venien aquí. Van venir aquí i és el punt on van decidir sortir els de Poblenou per anar a assaltar els quartells, a prendre les armes per enfrontar-se als feixistes, no? I que, bueno, que a més és una de les experiències així més importants, si no la més important, de resistència al feixisme al carrer, no la de la Barcelona de 36. D'altres barris, bueno, de Sant Andreu van anar a saltar les casernes, en fi. I van haver diferents grups de gent que va sortir dels barris a fer això. I els de Poblenou pues, van sortir al camp del Júpiter. Jo havia sentit també la dada, no sé si és apòcrifa o no, de que en aquell moment Durruti estava vivint al carrer Pujades, però no és una dada que hagi pogut confirmar, però seria bueno. En els desplaçaments del Júpiter, sí. Ja a dins de les pilotes de futbol, ja amb pistoles. Ah, sí. Sí. I també va ser un camp d'entrenament per les milícies. Després això va ser la piscina, abans que es va fer l'Imba, l'organització Poblenou tenia la piscina aquí. De fet, allò que hi ha en les grades de la piscina. La van mandar? Sí, quan van tirar tot l'edifici per fer el parc.